fàbula jueva explica el cas d'un noi que parlava sempre dient mentides. Tothom ho sabia, però ell es pensava que els tenia ben enganyats. Quan el noi va ser gran, va voler explicar-se a un rabí. Li va dir que sempre havia dit mentides, que no es mereixia el descans de la vida eterna. Però el rabí li va contestar que mai se l'havia cregut ningú i que quan deia negre tothom interpretava blanc. Per això les seves mentides en realitat no ho eren. El rabí li va fer entendre que les úniques mentides que fan mal són les que s'han disfressat tan bé que ningú les pot reconèixer. Ja ho diu el refrany català, qui vol mentir, gran memòria ha de tenir. Molta gent ha parlat de les mentides, i ha dit mentides, evidentment. Gent famosa com Apol·loni, per exemple, que va dir que la mentida era el patrimoni dels esclaus, o com Montaigne, que creia que la mentida només enganya qui la diu, o com Napoleó, que creia que la falta més antiga del món no era la prostitució, sinó la mentida. Nosaltres també volem parlar avui de la mentida. Volem parlar amb tots vosaltres, si voleu parlar amb nosaltres, a través del telèfon, i amb la psicòloga Emília Ros. Bon dia. És fàcil o difícil parlar de la mentida? No, no és difícil perquè jo penso que hi ha molt a dir. Fixa't una cosa, que si ara anéssim pel carrer i preguntéssim a qualsevol adult si diu mentides, ens miraria malament i ens diria que no en diu mai. A la gent no li agrada gaire sentir això, parlar de mentides, no? Té mala premsa. Sí, no sé, és com si la paraula recordés segons quines coses, no? Molt bé, doncs després establirem aquest diàleg amb els oients. De moment podríem començar pel principi i explicar o intentar explicar què és la mentida, si és que no ho sabem ja tots plegats. Sí, a veure. La mentida, per un costat, és una cosa tan habitual que quasi ni li fem cas. I la mentida és una cosa molt poderosa. Precisament és el poder que li atorguen les paraules. Si no sabéssim parlar, no existirien les mentides, no? I de vegades, no sé, si li preguntem, doncs de vegades diem, bueno, els nens, perquè és una cosa que la tenim, no sé, com molt al camp, no? Com que només els nens diuen mentides, és que els nens són molt mentiders, etc. I jo el que penso és que d'entrada el que podríem dir és que els nens són aprenents de mentides, això sí, però no són mentides encara perquè encara no dominen ben bé el llenguatge. És a dir, només diu mentides, realment, qui és adult i qui domina el llenguatge. És a dir, que tot just comença el camí, quan som petits i diem mentides. I tant que sí, aquest el comença, no? Hi ha una cosa important, i és que la mentida, per exemple, doncs, no sé, parasita molt tota la comunicació entre les persones, no? Perquè, a veure, es menteix molt sovint, amb molta facilitat. Sí, perquè la mentida ofereix moltíssims recursos, no? Fixem-nos que diem mentides per quantitat de raons, des de per por, per pudor, per conveniència, per cortesia, de vegades per amor. Fixem-nos que inclús, no sé, en una conversa ens trobem amb una persona al carrer i que potser hem passat un disgust o no estem gaire bé i ens pregunta com ens va i li diem, potser amb un gran somrís, de meravella. I potser estem a punt de plorar, no? Per un altre costat, no sé, de vegades ens han regalat una cosa i diem que és molt bonic, ho trobem preciós i no ens agrada gens, no? Però hi ha mentides, jo ara em posaria en el paper de defensa d'alguns casos d'aquests, hi ha mentides que es diuen per protegir. És a dir, que tenen una excusa, podríem dir. Sí, i fixem-nos una cosa molt curiosa, i això es veu molt entre els nens, que no els agraden els nanos, els altres que informen, que traicionen, no? Els nens, en general, abans de denunciar, s'estimen més callar, o fingir, de vegades, ignorància. A França va passar un cas que durant la Segona Guerra Mundial que alguns nens, precisament per haver dit una mentida, es van convertir en herois. I va passar durant l'ocupació alemanya que en una escola va entrar una directora nova i va cridar a una nena, els va anar cridant un per un a diversos nens i els hi va preguntar que si sabien quants nens jueus hi havia a l'escola, perquè malgrat l'obligació de fer-ho, no tots els nens eren declarats a les autoritats alemanyes, no? Els nens de l'escola tots ho sabien,
però tot i sabent que era una mentida de dir que no ho sabien, no? Li van assegurar a la directora que no coneixien cap nen jueu. Però, esclar, no sé si es pot dir mentida, amagar la veritat, o callar-la. Callar-la, no dir-la. És a dir, no van dir... Esclar. No, sí, en realitat, és clar, no, perquè, a veure, la paraula mentida ens suggereix a nosaltres sempre la idea de falta, no?, de quelcom que està mal fet, no? I les mentides ens creen inseguretat a tots els nivells. Inseguretat a nivell individual, nacional, internacional, perquè pensem una cosa, les guerres no són el resultat de grans mentides, per exemple. Una altra cosa, la mentida institucionalitzada crea l'odi i la bogeria, com va ser, per exemple, tot el cas del nazisme. Un dia em va fer gràcia a la tele i vaig sentir dir-li a un senyor diplomàtic, referint-se a un polític, va dir, almenys ell creu el que diu. Com a mínim ells, i els altres no, ells sí. El que passa és que no sé si la mentida és un terme molt ampli i no hauríem d'especificar una mica més, perquè hi ha mentides molt grosses, mentides molt petites, unes de més importants que unes altres. O totes es podrien dir que són igual de negatives. Sí, no, quan diem mentides més importants i menys, estem aplicant la nostra escala de valors, estem aplicant la nostra subjectivitat. És evident que, no sé, en la guerra aquesta que ha passat, doncs, pels iraquesos els americans eren els que deien totes les mentides i pels americans eren els altres, no? Llavors... S'aprèn a mentir molt aviat o no? Sí, vull dir, sí. Sí, és una cosa molt infantil, però molt del principi. Sí, i és curiós perquè vam estar passant unes enquestes en unes escoles i una cosa en la que van coincidir tots els nois, eren nois entre 8 i 12 o 13 anys, era que ells deien que totes les persones grans diuen mentides i que en diuen sovint. Això ho deien els infants. Això ho deien els nois i noies, no? I d'entrada podem dir que aprenem a dir mentides veient-les dir als nostres pares i per por. Però aquí hauríem d'anar per parts. És a dir, fins als 4 anys el nen està immers en un món de fantasia. Compte que no de mentida, que és diferent, no? És que de vegades quan els nens, jo què sé, expliquen que han vist un os o que han vist una cosa, de vegades les mares, nen, no diguis mentides, no? No. Aquesta fantasia arriba al punt més alt, cap allà als 3 anys i mig o així, i és tota l'època, que comença des dels 2 i mig fins als 4, 4 i pico, en què el nen, inclús, de vegades, s'inventa un company imaginari, no? I amb aquest company, que pot ser un animal o una persona, doncs ell fa la fantasia de que està amb ell, viu coses, el pot manar... És a dir, pot fer moltes coses amb aquest company imaginari que ha dit que no és un fet mentider. I els pares això ho han de respectar molt. Però, a veure, aquesta època també és quan sorgeix aquella mentida, no sé si es pot considerar mentida o no, de la malaltia, per no anar a l'escola. Estic fatal, no em trobo bé, estic molt malament. Bueno, llavors... Però és que, sí, però tampoc això no es pot considerar una mentida perquè, a veure, què pot fer un nen d'aquestes edats per no fer quelcom que li desagrada? Escolta, si de vegades això fan els adults, no? Sí, molt sovint. I si no, alguns que estan escoltant, posem-nos una mica tots la mà al cor, no? I llavors què fa el nano quan hi ha alguna cosa que el desagrada molt? En aquest cas pot ser l'escola, pot ser una mestra nova, pot ser que té por d'enfrontar-se amb un amiguet, 1000 coses. Doncs què fa? Li queda la imaginació i inventa. Perquè què passa? Els pares són tan poderosos que sempre estan imposant la seva voluntat, no? Ara bé, això no són mentides. Això són petites faules que el nen inventa perquè és l'únic mitjà que té per defensar-se del món dels adults, no? Res més que això. I llavors, com es pot ajudar un nen que està, per exemple, fent això, no? La faula de la malaltia per no anar a l'escola? Com ajudar-lo perquè ells reconeguin que el que diuen no és exacte? No sé si és massa complicat per un nen, també, tot aquest procés. Doncs mira, és que hi ha una cosa molt important i que hauríem de tenir una mica en compte els pares, i és d'entrada mai dir-li a un nen que és un mentider, perquè això sí que és una mentida, no? Dir-li a un nen que és un mentider és una mentida, no? No sé, hi havia una nena un dia que jo vaig veure per al carrer que anava com d'uns 4 anys, 3 i mig, i anava amb una mare, amb un cotxet que portava una criatura molt petita, i la nena li va dir que li feia molt mal al mitjó, no?
I la mare li va dir, vols dir, realment et fa molt mal? Sí. Bueno, doncs la mare li va treure la sabata, li va mirar al mitjó i li va dir, va, però si aquí no tens res, no? Vols dir que el que tu no vols és caminar? Llavors, si l'Helena es va posar a plorar i va dir, sí, no vull caminar, no? Volia anar al cotxet de la petita, no? La nena tenia gels, no? Llavors, bueno, la mare amb molta paciència la va intentar convèncer de les avantatges de ser gran, no? Però això moltes mares, moltes vegades, i és aquí on comença l'arrel de les mentides, no? Ah, que ets una mentidera, que no et fa mal, que no tens res aquí. No, aquella mare va tenir prou empatia, com parlàvem l'altre dia, per entendre què li passava a la criatura i, bueno, i la cosa no va passar a més, no? Les mentides són avui les protagonistes. Bé, en realitat no és que nosaltres estem aquí dient mentides, estem intentant saber què és el que hi ha al darrere de la mentida i per què es produeixen les mentides. Estem parlant amb la psicòloga Emília Ros. El telèfon de Catalunya Ràdio l'obrirem d'aquí uns instants, també per la vostra participació, en funció d'unes preguntes que ens agradaria que contestéssiu. Després d'uns minuts i de més explicacions. Catalunya Ràdio. Espró, sequedat, arrugues, flexibilitat, marciment. Liposomial antienvelliment corregeix totes les manifestacions de l'edat en la pell. Liposomial antienvelliment és més que una crema antiarrugues. Un producte de Lotalia, a les farmàcies. Quan arriba la primavera, la pell es vesteix de colors a mar franc. Colors càlids, turqueses, verds, blau marins. Vine a vestir-te de primavera, a lluir el millor de tu. Mar Franc, a Platja d'Aro i Puigcerdà. La millor pell, al millor preu. No us acontenteu en menys. Hi ha molts formatges amb forats, però Només un és Emmental suís, Emmental Switzerland. sempre imitat, però mai no igualat. De Suïssa ens ve el millor. Hi ha una altra mentida infantil, o considerada mentida infantil, que són aquelles fantasies que els nens expliquen de la cosa que han somiat i la contesta sempre, ets un mentider, inventes unes coses, Sí. però realment els nens somien unes coses molt fantàstiques, molt estranyes. I de vegades terrorífiques, I segurament se les creuen, per ells no deuen ser una mentida. Per què No. són viscudes pels adults No, com no. mentides? No, i a més els hi provoquen de vegades tanta impressió que de vegades hi pensen durant el dia, no? És a dir, allò que han somiat, que els hi ha fet tant de terror, després ho estan dient durant el dia. Doncs no se'ls hi ha de dir mai que no existeix allò que el nen explica, sinó, entre cometes, acceptar-lo i parlar-ne. Parlar-ne amb la mare, amb la família, perquè és una manera de compartir la por del nen. Inclús aquesta mena d'animal, cosa rara, que l'espanta tant, va molt bé, doncs, no sé, poder-lo dibuixar en un paper. I després, doncs, al cap d'uns dies, o el mateix dia, no sé, se'l pot fer marxar per la finestra, no? És a dir, entrant en el regnat de la fantasia, no? Poder dir, goita, mira, ja ha marxat. Perquè si un nen, no sé, al vespre crida i jo què sé, diu, per exemple, que hi ha un os sota el llit, no? No se li ha de dir, calla, que això són tonteries, vinga a dormir. Això el que farà és, diríem, com consolidar la imatge de l'os o del que l'hagi terroritzat en aquell nen, no? Això és com per poder-lo ajudar precisament a que el nen vagi entrant a poc al món real, és poder-ne parlar amb ell, poder parlar de tot això i tractar d'acceptar-les. És com es pot ajudar el nen a alliberar-se'n i tornar a la realitat. Quan més se'n parla, més perden la seva càrrega emotiva aquestes fantasies. Hi ha una cosa molt important, i és que tot el que el nen expressa no actua mai negativament en el seu inconscient, molt al contrari. És a dir, que d'alguna forma qui comença o qui obre el camí no són els nens a l'hora de les mentides. No, són els adults. I perquè, entre altres coses, prenen per tontos en els nens que no ho són gens. Per exemple, comencem per una que en diem la mentida social, que és l'engany de papàs Noel, reis, etc etc. Aquesta mentida innocent,
que els adults els hi transmeten als nens és la responsable de les decepcions de vegades terribles que comporta el saber que aquells personatges no existeixen. Després hi ha una altra mentida que és molt important i que aquesta moltes vegades, encara que sembli que estem només parlant de nens, està doncs, molt pesant en la vida de molts adults, que és la necessitat sàdica que tenen molts pares i mares de fer por als seus fills, amb animals o amb persones de qualsevol espècie. Pot ser, abans era l'home del sac o el que sigui, no? Perquè una manera de fer-los creure. I això precisament és una forma ben palpable de la incapacitat d'aquests pares per controlar saludablement els seus fills, disciplinar-los en un clima de confiança i educar-los això, en l'autenticitat. A veure, què hem de pensar? D'una forma d'educar que s'arrepenja només en l'amenaça i el que és pitjor, en la mentida. Els adults és que realment t'ho dic perquè és que això ho he vist molt, no? En persones adultes després, amb tractaments, no es poden imaginar el terrible mal que els hi fan als nens explicant-los aquestes històries que només són per espantar-los i per res més. No? Però hi ha moltes mentides al llarg de la vida, per part dels pares als fills, al llarg de les diferents etapes. Sí, després també hi ha, per exemple, les mentides referents al sexe. I ara no em refereixo a explicar que els nens venen de París o sota una col, que mira que això ara ja no s'estila massa. Passa que com que ara, teòricament, ja es diu tot, ja es publica tot, molts pares, per la seva deficient formació i per problemes que ells tenen amb la seva sexualitat, no diuen res als seus fills, perquè no saben com dir-ho. I els nens, que són molt intel·ligents, més dels que els pares es creuen, observen, comparen, memoritzen, perquè la curiositat sexual es desperta molt aviat. Llavors, no menystinguem els nens explicant-los una de xinesos creient que no entenen res i que així en sortirem del pas. Al contrari, quan menys edat té el nen, més senzill és encetar un diàleg obert amb aquest terme, per exemple, i sobretot una cosa important, fer servir les paraules exactes i emplear-les en el sentit propi. Per exemple, un exemple molt senzill és els pares quan fan referència a tot l'aparell genital dels seus fills en diuen el cul i ja està, aquí ho han resumit. Doncs no, en el nen se li ha de parlar des del principi, si és nen, se li ha de parlar del seu sexe referint-se al seu penis i als seus testicles, i a la nena referint-se, doncs, a la seva vulva i als seus llavis. Aquesta qüestió és bàsica, i això no es fa mai. I llavors, a partir d'aquí, això és com una mentida, com una perquè cadena, no se l'està informant el nano. Aquesta és una qüestió bàsica. És a dir, res de metàfores i res... I aquestes confusions es creen des de molt petits. Per exemple, m'explicava una mare d'una nena de 5 anys que li havia explicat que els nens doncs, venien posant una llavor. Doncs la nena, amb una lògica implacable, el que li va dir és que anessin al súper a comprar llavors perquè ella volia tenir un germanet. Esclar, no? sí. I després... És molt normal. Llavors, una altra mare també es va trobar un dia a 2 nenes jugant fent inseminació artificial. Havien trobat uns granets i intentaven posar-se'ls perquè deia que, esclar, que posant una llavor, doncs, els nens es feien així, volien tenir germanets. No. Llavors, a veure, què passa amb aquestes, diríem, males informacions dels pares? Que els nens, quan siguin grans, no poden tenir en compte aquestes bones intencions dels pares que no saben com explicar. El que els hi quedarà dintre és que només recordaran que se'ls hi va dir una mentida, no? I després hi ha una mentida molt important que se'ls hi diuen als nanos, que són les qüestions sobre la vida i la mort, sobretot, no? Aquí sí que se'n diuen de mentides, i és una llàstima. Es mor un familiar, i els pares, per no entristir el nano, o no diuen res, o no diuen el que cal. El fet de no informar és com una mentida. De vegades pensen que és per protegir un nen d'un xoc, i el que es fa és al revés, perquè els nens ho saben les coses. Un adult m'explicava una vegada que s'havia mort un avi a la família que ell s'estimava molt, que tenia 6 anys, que no li van dir res i que ell ho sabia. Llavors, bueno, l'avi no ve, etc. No? Però què va passar? Que diu que com que ell sabia que s'havia mort, no podia plorar perquè legalment no ho sabia, no? I llavors aquell nen sempre va anar amb aquella pena dintre. En canvi, a un nen se li ha de poder parlar tranquil·lament
de que aquella persona doncs, s'ha mort i així diríem se la pot plorar, se la pot despedir, es pot fer el dol d'aquesta persona. I per què no? hi ha aquest silenci cap als nens per part dels adults pel que fa referència a la mort? Doncs bé, és una cosa ben clara, perquè a la nostra civilització tenim por de la mort i llavors l'ocultem als nens. Això és un gran error. I aquesta sí que és una mentida essencial, doncs fa referència al destí humà i no és menys traumàtica que la d'ignorar com venim al món. Ens agradaria parlar amb tots els oients de Catalunya Ràdio. Bé, amb tots és molt difícil. Amb alguns que vulguin parlar amb nosaltres sobre les mentides i les veritats. I a ser possible sense dir mentides, esclar, perquè la cosa avui és bàsica i fonamental. Podríem saber si considereu que dir mentides en general, no? Per la vida, als companys, als fills, a la parella, que és necessari per la convivència. Si això penseu que és molt imprescindible, la mentida per la bona convivència. I després, si específicament perquè la família funcioni, si és necessari dir la veritat, o si penseu que de tant en tant també cal dir alguna mentida. I per una altra banda voldríem saber si penseu que hi ha mentides que poden marcar una vida, com aquestes explicacions que ens feia ara la psicòloga Emilia Ros, i si recordeu d'una forma particular si mentides que us van dir quan éreu petits realment penseu que us han marcat d'alguna manera la vida o que encara, si les recordeu, us fan una mica de mal, com l'exemple del nen que ens posava la psicòloga, el nen que va perdre el seu avi. El telèfon de Catalunya Ràdio per parlar de totes aquestes veritats en funció de la mentida és el 201 7474. Catalunya Ràdio. Sputnik Concert, el programa musical del Canal 33 que cada setmana et porta un concert. 1, 2, 3, 4. Aquest dimecres, Rem Turn Film. Rem Tour Film, una de les millors pel·lícules de concert dels últims anys, protagonitzada pel grup més intel·ligent del rock americà. Sputnik Concert, dimecres 20 de març a 1:15 de la matinada. Moltes trucades telefòniques per parlar en relació a la mentida. Barcelona Horta, bon dia. Bon dia. Què tal? Bé, doncs mira, he estat escoltant i trobo interessant el tema. Vostè considera que és necessària la mentida per la convivència? Bé, jo el que considero és que la mentida existeix i existirà, perquè al mateix temps la mentida té una força que es basen, per exemple, les mentides institucionals a nivell d'estats, com per exemple pot ser l'estat espanyol que estem vivint. Perquè llavors va condicionat d'una forma que obliga una societat des de dalt ja a una actitud cínica que acompanya la mentida. Perquè, per exemple, si el País Valencià, un tal Amadeu Fabregat, s'inventa una nova llengua, ha de tenir, a part de la gran mentida, l'apoyo del sistema, i el sistema condiciona a un cinisme constant. És un cinisme constitucional, institucionalitzat en el poder. I si passem a la part personal, vostè considera que una família necessita funcionar en relació a les mentides o les veritats? Bé, en aquest cas jo ja considero que és conseqüència de l'educació que es rep a l'escola, que és conseqüència de l'escola estatal i del sistema social que es viu a cada... No, perdoni, a veure si podem traslladar la part personal. Jo li estic preguntant... La part personal a mi no m'importa, cada un que faci el que vulgui. Em sembla molt bé. No, a mi m'importa la part social del conjunt del país allà on jo vic i la situació que el meu país rep i pateix degut a la falta de poder polític propi. Molt bé. És senzillament el que jo volia aclarar. Doncs li agraïm molt aquest punt de vista que fa referència a la part social i política, tot i que avui estem parlant de la part personal, però ens ha agradat molt també conèixer la seva opinió. Barcelona Montbau, bon dia. Hola, bon dia. A vostè què li sembla? Que les mentides són necessàries per la bona convivència? No, jo crec que no. Jo sóc una persona que els que em coneixen em tenen per una persona que no diu gaires mentides, perquè el meu pare, quan era petit, em va ensenyar una cosa i me la vaig creure, i és de que abans s'agafa a un embustero que amb un coix. I, de fet, la vida m'ha demostrat que és així.
i considero que no tinc prou memòria com per poder dir mentides. Llavors, jo més que res trucava perquè tinc una anècdota molt curiosa respecte a lo dels Reis i amb la meva filla. I és que un dia es va presentar la meva filla a casa i va dir, papa, lo dels Reis és veritat? Llavors la meva senyora em va dir, li has de dir la veritat perquè a mi també m'ho ha preguntat i tal. Llavors jo li vaig dir, sí, lo dels Reis és veritat. Llavors la meva senyora i la nena, no, que tal, que dius mentides. I llavors li vaig dir, no, mira, els Reis existeixen perquè mentre hi hagin nens i hi hagin pares que se'ls estimen i que van i compren els joguets i que tal, qual, i que s'organitzin cabalgates i la ràdio i la televisió col·laborin en fer-los un dia d'il·lusió, dic, mentre tot això passi, hi haurà reis. El que passa és que els reis, o el Papà Noel, no?, per exemple, dic, no són exactament com poder tu te'ls havies imaginat, però, de fet, existiran mentre tots tinguem aquesta il·lusió. I la nena ho va comprendre, no li va representar cap trauma, i jo crec que la credibilitat dels seus pares va quedar prou bé. Molt bé. El felicito. Digui'm? Que el felicito. A més, voldria afegir una altra petita cosa, i és que moltes vegades es diuen mentides perquè ens dona mandra dir la veritat, perquè la veritat és molt complexa. Jo m'he trobat a vegades en actes a la meva vida que no es poden justificar d'una forma senzilla. O sigui, jo no puc justificar coses que he fet d'una forma senzilla perquè havien moltes motivacions encadenades que em duien a fer aquells actes que per uns eren bons i per uns altres eren dolents. Llavors, a mi normalment m'agrada xerrar, llavors el que faig és que dono bastantes explicacions i intento que l'altre comprengui totes les motivacions per les quals s'ha fet aquella cosa. Però, sí, digui. No, li volia preguntar si vostè, ja que té tota aquesta bona predisposició, si se'n recorda, si té memòria de quan era petit, si li han explicat, o li van explicar, o li van dir alguna mentida que encara tingui present, que encara digui, veus, això no m'agrada o no em va agradar. Doncs els meus pares, jo crec que, excepte amb lo dels Reis, mai em van mentir. Però els Reis no li van explicar com vostè la seva nena, oi? No, però jo ho vaig comprendre d'aquesta manera i per això ho he transmès d'aquesta manera també. Li agraïm molt que ens hagi explicat, li agraïm molt la seva experiència i la seva conversa. Barcelona, bon dia. Hola, sóc jo? Sí senyora, benvinguda. Bon dia. Doncs jo tinc 2 nens petitets i els dic bastantes de mentides, la veritat, perquè sobretot això de l'home del sac i tot això és la solució més fàcil, no? I quan el nen no se'n vol anar a dormir o no vol menjar o així, doncs mira, vindrà l'home del sac. I això sí, no m'agrada, no, pobrets, perquè després veig que potser, per exemple, avui la nena estava jugant i ha sentit un soroll del veí de dalt i m'ha preguntat si era l'home del sac. Quants anys té la nena? 3. 3 anys. 3 anys. I ho fa per la bona convivència, com dèiem? És a dir, vostè creu que és necessari convèncer-la d'aquesta manera? No, més aviat per comoditat, no? Per comoditat dels pares. No d'allò que no se'n vol anar a dormir, doncs és molt ràpid, perquè li dius que ve l'home del sac i en seguida se n'hi va. I un altre camí? Ha intentat o no? Sí, amb bones paraules, però... Però, esclar, miri, però pensi una cosa important, que les bones paraules, d'alguna manera farà uns nois i noies tranquils i no mentiders, i les mentides farà uns nens i unes nenes mentiders, i sobretot les mentides que fan efecte a les coses que els hi fan por. És molt important que els pares puguem, doncs, estar una estona amb els nostres fills i pensar en el bé dels nostres fills, no a la nostra comoditat, perquè realment ser pares i mares no és fàcil, és incòmode moltes vegades, però, esclar, hem agafat aquesta responsabilitat i l'hem de tirar endavant. Sí, perquè, escolti'm, jo, això de dir les mentides, no, de fer por, jo, per exemple, a la meva mare també té l'acostum, no?, amb ells, però jo no recordo, res de quan era petita, vull dir, no tinc cap por, vull dir, no sé, no recordo que m'hagi afectat. Sí, però fixi, si més no, això es va transmetent, no? Sí, això sí. I llavors un dia parlarem de la relació mares-filles
i veurem què passa aquí amb la transmissió de tantes coses errònies, que a la llarga, en definitiva, per qui seran perjudicials seran pels seus fills. És a dir, que vostè digui que ara no recorda això, no sap com la sensibilitat dels seus fills respondrà a aquestes mentides que vostè els hi està dient i que ja dic, són molt i molt perjudicials pels nens. Li agraïm molt que ens hagi trucat i que hagi estat tan sincera i a veure si aquesta conversa com a mínim l'ajuda a poder canviar la seva actitud per ajudar els nens o les nenes que té. Tarragona, bon dia. Hola, bon dia. Què tal, senyora? Bastant bé. Sí? Amb mentides o sense mentides a la seva família? Amb mentides. Moltes? De quina classe? Moltes i grosses? No. El que passa és que tinc una filla i ella també i t'explica, bueno, no les mentides d'aquestes institucionals, no? Ratoncito Pérez, Reis, Papa Noel, les aprofita totes, jo per mi que les sap. Quants anys té? Ja està a punt de fer-ne 6, però ella el que vol és... Jo veig aquella desconfiança que com si la nena n'arribés a dir-li jo tot això és veritat, no tindràs res. Bé, bueno, doncs... Mentida que s'inventa la gent per fer regals i tu no tindràs res. Exactament. Jo li he intentat explicar que tindrà el mateix. Sigui mentida, sigui veritat. Però no hi ha manera. Bé, el que passa és que la nena encara és una mica petita i probablement ho sap, això, però el que passa és que aquesta nena encara, diríem, és com massa dur, potser per ella en aquest moment, acceptar una realitat. Encara està tot just fregant aquests anys que dèiem en el que el nen està molt sotmès, ficat a dintre del món de la fantasia, no? I que de vegades els hi és difícil, doncs, deixar-la anar. Fa un mes i mig fora. I al cap de 2 dies truquen de casa, vull dir, havien trucat, hem arribat bé, tot això, no? I el dia següent tornen a trucar. I la meva tia, una cara estranya i tot. I jo dic, aquí ha passat alguna gros. Però jo no vaig atrevir a preguntar-me, i com que no deien res, tothom sèrio, doncs jo res. I evidentment, és el dia de tornar i m'ho van dir. Diu, s'ha mort el teu tiet. Però ja havia passat un mes i mig. Perquè, home, ja ho has vist, tenia 10 anys, si veig que tothom negre, doncs no s'haurà mort. A més que no em van vindre a veure durant aquest mes i mig, que sempre venien els meus pares a veure'm i tot això, jo ho sospitava. Clar, però és que és això, és el que dèiem abans, no? És com fer una ofensa en el nen, no creure'l capaç de saber les coses i de poder-les assumir, no? Gràcies, senyora, també per la seva trucada i per la seva companyia. Arriba Setmana Santa i a Hipercor us oferim unes ofertes sensacionals pel vostre lleure. Videocaset aigua G51HQ amb comandament a distància 37.995 pessetes. Aspirador de cotxe 1.995. I ara Hipercor premia la vostra compra amb un sorteig de regals fantàstics. Aquestes vacances equipeu-vos al millor preu a Hipercor. La solució. Un programa de Catalunya Ràdio dirigit per Adelina Castillejo. Avui amb la psicòloga Emília Ros, intentant descobrir què és el que s'amaga al darrere de les mentides. No de les dels adults, sinó de dels nens, que són les que comencen d'alguna forma a preparar el camí, no? Que després... Sí, però en realitat fixa't el que ha passat, no? El que s'amaga darrere les mentides, no. És precisament les mentides dels adults, no? Transmeses d'una forma indirecta, sí. O de vegades directa, perquè com aquesta noia ens deia ara, resulta que una mentida que li van dir ella a la seva mare, ella la transmet als seus fills. Llavors, la mentida que va rebre de nena, ara és una adulta i la traspassa. La traspassa i, bueno, diríem, l'està practicant, no? I llavors, com es pot educar els fills en la veritat? Doncs mira, una mica abonant tot això, ni insultar ni castigar, no? Hi ha una cosa molt curiosa, perquè els pares mai no recompensen un fill quan els hi ha dit la veritat. I de vegades hi ha circumstàncies en què no dir la veritat per aquell nano hauria estat una cosa més còmoda i s'hauria evitat una reprimenda, no? I en canvi mai el compensen perquè diu, oita, doncs estic molt content que m'has dit la veritat, no? Perquè un nen petit, la dificultat entre el bé i el mal no la sap massa. Per ell està bé el que és permès i està malament el que és castigat. Per un nen, no sé, de 5 anys, una mentida és una cosa tan dolenta, no sé, com pot ser no rentar-se les mans o tacar un quadern.
Quan ja són una mica més grans, 8-10 anys, el nen ja entra en l'àmbit dels adults. I llavors a aquesta edat de vegades inventa mentides per, no sé, per atraure l'atenció, també per necessitat de sentir-se com els altres, no? També menteix per defensar-se, no? De vegades una cosa que tens por de que o l'has trencada, tens por que la teva mare et renyi o el que sigui, doncs es diuen mentides, no? Aquest és un tipus de mentida molt corrent. És a dir, el que a mi m'interessaria recalcar aquí és que els nens moltes vegades, quan els diem ja més grandets, que diuen mentides, les diuen per por, perquè necessiten protegir-se, no? I els adults també moltes vegades tenen molta por els nens de la reacció dels pares o dels mestres, perquè pensant en això, en que els nens només diuen mentides i és veritat per por, pensem qui provoca, doncs, les mentides. Llavors, si les diuen per por, quan són castigats, què pensen? O què senten les criatures? Doncs hi ha una cosa, i és que, tornant a aquella enquesta que dèiem abans que vàrem fer, els nois i noies respecte als adults no es forgen masses il·lusions i diuen que els adults no són raonables quan els castiguen per dir mentides, perquè diu que els adults en diuen més que ells. Diuen. I les veuen claríssimes, a més. Claríssimes. I llavors hi ha una cosa important, i és que, bé, els nanos fan falta, s'equivoquen, bueno, també ens equivoquem nosaltres, els adults, però és que entre els adults funciona una mena de, no sé, una idea imaginària de que els nens fan faltes i els adults no, per dir d'alguna manera. És una mena de cosa especial, és com si els adults, per dir d'alguna manera, són bons i els nens són dolents, no? I el que hi ha molt clar és que, bé, nosaltres també ens equivoquem, nosaltres també se'ns trenquen gots, no? I nosaltres també doncs, fem coses i de vegades fem coses no massa ben fetes com els nanos, no? El que hi ha d'important és que els càstigs no arreglen mai res i tampoc impedeixen als nois que continuïn dient mentides si és que en diuen. En canvi, el que aconsegueixen els càstigs, quan dic que es castiga perquè se li diu al fill que diu mentides, és fomentar encara més la mentida, perquè s'estableix com una mena de cercle viciós. És a dir, quan més por de ser castigat el noi, més s'angoixa. Quan més s'angoixa, més faltes farà, de les tipus que siguin. I quan més faltes farà, necessitarà amagar-les i més mentides dirà. I per aquí hi ha alguna connexió amb els sentiments de culpa, per exemple? Sí, perquè tots els nens, el que els seus pares els hi diuen que és dolent, actua sempre inconscientment impulsat pel desig de ser castigat. I quan serà gran, serà un adult d'aquells que tots coneixem, incapaços d'assumir els seus actes negatius, els errors, i sempre buscarà un culpable, algú de fora que té la culpa. Tots coneixem moltes persones d'aquestes incapaces d'assumir els seus actes i que es passen la vida enganyant-se ells mateixos dient mentides als altres, no? Per exemple, els polítics. Quin govern no diu que la culpa de que les coses no funcionin la tenen els que manaven abans? O el país del costat, o l'enemic, no sé, o els estrangers, no? També, moltes vegades, hi ha nens que es menteix per vergonya, no? De vegades es fa difícil a nens de 10, 8, 11 anys explicar per què la seva mare s'ha casat 2 o 3 vegades, o el seu pare, o per què està vivint amb una mare o un pare, en diríem lliberat. Els nens amb això se senten molt afectats en el seu pudor i en el seu amor filial. I ells només es volen assemblar als seus companys perquè els hi sembla que a les cases dels demés les coses són perfectes, intouchables, no? Perquè la família els importa molt i molt. Llavors, quan un nen diu, diríem, una mentida per tapar coses que no li agraden de la seva família, és un nen, no sé, és com somiar una mica, no? És per no trobar tan dolorosa una realitat que li fa mal. El que sí que m'agradaria dir i que ho pensin les persones que ens estan escoltant és que els nens, quan sofreixen, el que fan és callar. Poden plorar quan pateixen un mal físic, però no necessàriament quan experimenten un dolor moral. El fet de que un nano continuï jugant no significa que no sofreixi. Mira, els nens són així. Podrien seguir jugant a futbol encara que tinguin el cor destrossat. I també hi ha una part important, que és que hi ha nens que menteixen perquè estan molt sols. Els dos pares de vegades treballen,
La soledat apena molt als nens, perquè és una ausència física i psicològica. I aquests pares que no tenen temps per raons professionals o per manca d'interès d'estar amb els seus fills i ocupar-se d'ells, un dia descobreixen amb sorpresa que no poden controlar el fill, que s'ha anat reunint en bandes i que diu mentides. Els pares, que són gent honesta, llavors volen reaccionar. I llavors volen fer de pares quan ja és tard. Llavors, per tapar el sentiment de culpabilitat que tenen, castiguen, colpegen, per corregir les mentides. I aquests són nois que no han tingut al seu costat ningú per ajudar-los, per escoltar-los i per estimar-los. Ens agradaria parlar de les mentides, ara amb els oients de Catalunya Ràdio. Si voleu fer les vostres trucades, recordeu els telèfons 201 7474 o 93 201 7474. La primera trucada arriba des de Sant Pere de Ribes. Hola, bon dia. No, de les Roquetes, per favor. Perdó, no han dit Sant Pere de Ribes, doncs jo... No, les Roquetes de Sant Pere de Ribes són, però això és de les Roquetes. Però les Roquetes, què és, un barri? Sí, és una barriada. Ah, però la població és Sant Pere de Ribes. Sí, però és de Ah, bé, però és Sant Pere de Ribes, senyora. Ja m'havia espantat jo ara. Doncs Sant Pere de Ribes, perquè saludarem al barri i a tota la població, si li sembla bé. A veure, parlem de les mentides. Són necessàries per la convivència? Jo crec que no. Jo estic treballant en una llar d'infants i aleshores el que em trobo és que les mares a nosaltres ens posen com l'home del sac que deia la doctora. Sí. El nen si no menja, el nen si no se'n vol anar a dormir, li direm a la senyoreta de la llar. El malo de la pel·lícula. Sí. Llavors, clar, quan a vegades arriben a l'escola i diuen mira, doncs ahir no va voler anar-se'n a dormir, per exemple, i hem dit, doncs vindrà la Rosa i dic, no, nosaltres, el que dieu vosaltres, no? Una mica estic d'acord amb la doctora, que no és pas així. Llavors jo amb el nano li esclareixo que ni aniré a casa seva, ni a l'espantaré, ni res de res. Sap què passa? Que a l'edat d'aquests nanos el poder del que diu la mare i el pare és definitiu, no? És molt difícil contrastar, perquè, esclar, vostè es deu referir a nens petits, no? Sí, són nens de 2 i de 3 anyets. Clar. Però, clar, llavors també nosaltres quedem com una mica, el que deies tu, no? Sí. L'home del sac. I en acabat el que deies també dels Reis, els meus fills, vull dir, ja tinc nanos de 22 anys, quan han sigut petits hem anat tots junts a comprar els Reis. I ells han triat els Reis que han volgut. Però aleshores, el dia dels Reis, ells sabien que els hi portaven els Reis, i això que ho anàvem a comprar tots junts. Clar, perquè vivien en aquest món imaginari que durant una època es necessita tenir aquestes fantasies i aquestes coses. És un món imaginari en el que viu el nen, no? Que no he tingut que enganyar-los en aquest aspecte. Vull dir, hem anat a comprar els Reis, han triat el que ells han volgut, i en canvi els hi han portat els Reis. De totes maneres, vostè considera que, per exemple, hi ha mentides que poden recordar-se sempre? És a dir, que poden marcar la vida d'algú? Home, jo crec que sí, perquè, per exemple, jo, quan era jove, no m'ha agradat mai dir mentides. Aleshores, amb els meus pares els he tingut que dir mentides, perquè si no rebia una estomacada. Llavors això, doncs, ho he estat visquent sempre, i quan he tingut els meus fills sempre els he procurat no enganyar-los ni que ells me diguessin mentides. Vull dir, és una cosa que he tingut molt present. Doncs li agraïm molt el seu testimoni, senyora, i la seva trucada. Vilassar, bon dia. Hola, bon dia. Què tal? Molt bé. Les famílies menteixen per necessitat? Mira, jo penso que sí. Ara, en el cas meu, jo no hi crec. O sigui que la mentida sempre l'he odiada. És una de les coses que no he pogut suportar mai. Tinc 3 fills i sempre els hi he inculcat. No vull mentides. Creu que vostè n'hi van dir moltes? A vostè creu que n'hi van dir moltes? No. I com és que creu que l'hauria de tant la mentida? És una cosa meva interior que no l'he pogut suportar mai. Mira, no he pogut. I això que la filla que tinc, la segona, de petiteta, que vostè, la psicòloga, ha dit que no són mentides, jo les hi considerava, perquè era una de les nenes que li agradava inventar-se. Era una nena imaginativa, era una nena rica. Segurament. I no podia, i li deia, Maria, m'has dit això? No m'agrada que m'ho diguis. Vull que em diguis la veritat, sempre. I inclús amb això dels Reis que deien,
Jo això no li atribuïa als reis enganyar les criatures com si fos una mentida piadosa, diguem-ho així, sinó que jo ho atribueixo a la innocència dels nens, a guardar-los aquella innocència. Jo, quan arribaven a 7 o 8 anyets, que ja veies que a l'escola entre ells s'ho parlaven i tot això, doncs amb el meu marit, fins inclús el mateix dia dels Reis, un cop havien rebut els regals, els hi dèiem. Ens tancàvem en un quarto perquè el petit no el sentís i li dèiem, mira, passa això, això i això, però ara tu has de fer de germanet gran i fer veure, doncs, oi? Jo inclús havia arribat a plorar veient que aquell fill meu perdia la innocència. Li agraïm molt també el seu testimoni, senyora, i les seves explicacions. Ara passem a Solsona. Bon dia, Solsona. Bon dia. Què ens explica? Les mentides són necessàries o no? No, a mi em sembla que no. No. El que passa que jo no sé si he sentit gaire bé el primer senyor que ha sortit. I he sentit a dir no sé què de les escoles. No sé, potser ho he entès malament, com donar una mica la culpa a l'escola. Jo sóc mestra. I he pensat que bé, que aquest senyor potser no ho he entès bé, però que normalment on se diu menys mentides és a l'escola. Perquè a casa, que si els reis i aquestes històries es diuen molt, però a l'escola no es fa servir, al contrari, sempre et mantens molt al marge. Perquè tens una classe en què hi ha nens que diuen que sí, els altres que no, comencen les discussions i tu allà no goses dir una veritat, perquè els pares et poden venir dient qui ets tu per dir-los això, no? Llavors, amb nanos de 5-6 anys, moltes vegades el que fas és fer veure que no sent res, i no sé si hauríem de fer-ho de dir als nanos, no, és que els reis són això, però esclar, si els pares són els que teòricament han d'educar els seus fills en aquest aspecte, no ens hi gosem posar nosaltres. Clar. I penso que a l'escola d'entrada de mentides, els mestres, jo podria dir que no en diem mai als nens. I llavors una altra cosa que volia dir és quan deies això de castigar els nens i llavors dir la veritat, que a vegades és un problema que no saps massa com reaccionar, perquè si hi ha hagut alguna malifeta i busques que diguin la veritat, d'entrada no sé si per un càstig o com a mínim perquè hi hagi, si jo que sé, si s'ha espatllat alguna cosa, doncs els altres nanos també demanen que hi hagi un càstig o no sé, que s'arregli allò que s'ha espatllat o qualsevol cosa. Llavors, si tu busques aquella sinceritat, quan el nano ha dit la veritat, molt bé, estic molt contenta que hagis de la veritat, però llavors has de dir alguna més, has de dir, doncs mira, no, i ara això ho has d'arreglar, o tu mateix no pots sortir fora si fas mal als altres, o qualsevol cosa. És a dir, això que és molt correcte. Ja ho sé, però hi ha aquesta part de que els hi valores aquesta sinceritat, però a la vegada hi ha els temps pobres, hi ha el càstig a sobre, no? I no saps massa si és Miri, de vegades amb aquestes coses va molt bé demanar consell a tota la classe, no? Sí. Fer consells de classes i llavors doncs que siguin els propis nens els que jutgin si allò que s'ha fet, allò que s'ha trencat, no sé, el que sigui que hagi passat, a veure què aquell nen entre tots consideren si se l'ha de castigar, si no, perquè els nens valoren molt aquestes coses i saben molt aduir de vegades el per què ho ha fet o per què no ho ha fet. Els nens són molt justiciers. De fet, la senyora aquesta de Solsona ha posat sobre la taula un punt molt interessant i és la responsabilitat, la corresponsabilitat entre pares i escola, perquè realment ells poden tenir un criteri i cada pare de cada noi o cada noia un de diferent, i llavors sí que s'ha de ser molt escèptic i realment, com ella deia... És un paper difícil, el de mestre, molt difícil, i realment molt delicat. sempre el número 1 l'han de tenir els pares. Això sí, oi? Sí, això és d'aquesta manera, no? Premià de Mar, bon dia. Hola. Què tal? Molt bé. Li han dit moltes mentides a vostè quan era petita? No, però una que em va fer patir molt, sí. A veure. Ara és una borrada, riureu, perquè és divertida. Si a vostè la va fer patir, no és divertit, senyora. No, ja ho sé. Tot el que fa patir amb un ser humà, si un altre se'n diverteix d'allò, és que és un sàdic. No. Llavors nosaltres no ens anem a riure del seu sofriment. No, deixi'm explicar, miri. Ara quan un nen petit li cau una dent, el raton Pérez li porta una tonteria, no? I jo, en canvi, quan era petita, m'explicaven, em varen dir, quan havia caigut la dent, que les havia de guardar. I esclar, les perds, no? Perquè quan ens moríssim, si no les havíem guardades totes, ens les farien anar a buscar amb una espelma encesa al cul, imagini's. Quin horror, no? Quin sadisme.
Però això era una broma. I vostè tenia por, esclar. Escolti, Quants anys tenia? Quants anys tenia? Què sé jo, igual poder no eren les primeres dents, poder, ja què sé jo, poder els queixals, igual devia tenir 6 o 7 anys. Perdoni, si era una broma i vostè se la creia, aquesta broma era molt injust que li fessin els seus pares o qui fos. Perquè era disfrutar amb el sofriment d'un nen que no es podia defensar de cap més manera. Aquell temps no era disfrutar, era que no, miri, no... L'assumpte era així i era pagès... I vostè plorava quan li deien? No, jo no plorava, jo m'ho passava malament. Soc de les que dono moltes voltes a les coses i m'ho havia passat molt malament. Ara, cada vegada, per exemple, a la meva canalla, no sé si també els havia explicat, però ara tinc un nebodet que li ha caigut la primera dent i, per exemple, pues, ho explico a les meves germanes, a la meva mare, a la meva tia i a la meva canalla i riuen, esclar. Molt bé, doncs li agraïm que ens ho hagi volgut explicar avui a nosaltres. Però, esclar, són borrades que tu passes malament. I tant, i tant. Gràcies per la seva trucada, senyora. Suposo que cal fer alguna última puntualització. Sí, només el que podem veure amb tot això és això, que ens agradi o no, i l'altre dia parlàvem de la família com ajuda, no?, a cohesionar el nen i li dona seguretat. En aquest cas, la família, en el cas de les mentides, n'és la causa directa de que els nens diguin o no diguin mentides. Alguns nens pateixen tant psicològica i moralment en la seva primera infantesa que el seu sentit de la realitat llavors queda molt pertorbat. Un nen que viu en un ambient equilibrat, estimat, feliç, no?, i que se'l comprèn, no sent mai cap necessitat de dir mentides, no les dirà mai. I en un cas molt concret no es tracta mai de portar el nen al psicòleg, perquè, escolti'm, diu mentides, no es tracta de curar la mentida. La mentida només és un símptoma d'un nen que està patint moltes coses. S'ha de tractar a la persona com una totalitat. És a dir, no és curar mentides. Les mentides no són res més que l'expressió d'alguna cosa que està passant a dintre d'aquell nen, és a dir, que està sofrint. Ens agradaria molt que després d'aquesta conversa i després d'escoltar les persones que ens han trucat, tothom comprengués una mica millor els nens o els adults que diuen mentides i intentessin mirar una mica enrere o a dintre de les paraules d'aquestes persones. I com és important no dir mentides als nens, és del seu lloc d'avis, de tiets, de pares, de mares o d'adults. Gràcies, Emília Ros. Fins la setmana que ve. Gràcies també a vosaltres i fins demà a la 1:01 a Catalunya Ràdio.